L'esclat de la bombolla immobiliària ha provocat una paradoxa. Un superàvit d'habitatges buits conviu amb un nombre alarmant de famílies que són desnonades de les seues llars. La crisi s'allarga, els subsidis s'acaben i les lletres no es poden pagar. A l'abril de 2011 naix la Plataforma d'Afectades per Hipoteca a València, una organització assembleària que dona suport moral i jurídic a les persones que no poden fer front als seus deutes amb el banc. Cada 15 dies fem assemblees d'assessorament jurídic, col·lectiu, expliquem tot el procediment d'execució hipotecària i les possibles, no solucions, però sí les possibles vies d'actuació i de negociació amb les entitats financeres. També fem tallers d'empoderament, una terapeuta, una companya terapeuta que és Montse i fa tallers d'empoderament per tal de recuperar les persones d'una manera anímica o psicològica. Nadie tiene por qué hablar mal a nadie por tener una deuda. No es un delito tener una deuda. Es una situación. Tener una deuda con el banco es a lo que te ha llevado la situación en la que estamos. Y desde luego no es ningún delito. La plataforma informa als ciutadans dels seus drets. Els mostra les opcions que tenen a l'abast perquè el trasfals pel qual estan passant no s'agreuja encara més. Hay un departamento de justicia gratuita en el que tú puedes ir a pedir información. No le vas a llevar el fecho de escritura y le dices al abogado que te toque en ese momento, léeme esto. No, tú vas a ir con una cláusula subrayada que le vas a decir, ¿qué quiere decir esto? Porque tú en tu casa habrás tenido el tiempo y habrás tenido la dedicación de leértela una y dos veces. El que volem es implicar a los municipios, impulsar la creación de comisiones mixtas que están formades per tots els grups polítics de cada consistori, de cada ajuntament, col·lectius socials, associació de veïns i veïnes i la plataforma d'afectades per les hipoteques. L'objectiu primordial és aconseguir que la dació en pagament s'establisca per llei i que a més es promulgui amb efecte retroactiu, perquè totes les famílies afectades des de l'inici de la crisi puguen salvar el seu deute. La proporcionalitat d'augment de desnonaments en els últims mesos és vertiginosa. Es tracta de recollir 500.000 signatures en 9 mesos, però després el que se tracta és de proposar o exigir un canvi legislatiu. Mentre aquestes tasques es duen endavant, la plataforma continua amb la seva campanya Stop Desnonaments. El dia assenyalat, la plataforma i els seus voluntaris acudeixen a la llar afectada per mostrar el seu suport i tractar d'impedir l'execució del procés. Realment és un acte simbòlic en el sentit de que la quantitat de desnonaments que n'hi ha al dia en tot l'estat són 240-250 al dia i nosaltres a lo millor en una setmana podem aturar en tot l'estat 4, 5, 10, una setmana que ha sigut rècord, vull dir, no estem solucionant. El problema que estem fent és visibilitzar el desnonament. És un moment també d'empoderament de la ciutadania, tant de les persones afectades com de tota la resta de ciutadania. És un moment, a vegades, pot ser màgic, si s'aconseguís, i que ens empodera a totes i a tots.